Bé, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes al seminari web de l'Escola d'Administració Pública organitzat pel Servei de Formació en Alta Direcció, en què porta el títol Organitzacions Públiques Adaptatives en Temps Disruptius. En aquest seminari pensem que és un espai que ens permetrà reflexionar sobre la transformació que estem vivint i com enfoquem el procés de recuperació, com les administracions hauran d'aprendre a adaptar-se i a l'adaptació una mica així en xoc que estem fent per fer prova en tots aquests desafiaments que tenim al davant i també com desenvolupem en els empleats i les empleades públiques aquestes capacitats adaptatives que l'organització necessita. No? Per fer-ho, tenim amb nosaltres a dos experts, el Marcelo Lasaña i la Carmina Sánchez. Tots dos són socis directors de Let to Change Chile i soci directors de Protea Becoming Adaptativa a Barcelona. Són consultors que acompanyen processos d'innovació i transformació organitzacional i, juntament amb Xavier Marcet, són autors del llibre Innovació Pública, un model d'adaptació de valor, que us ha sigut lliurat prèviament a la conferència. El Marcelo, que serà qui primer intervindrà, va néixer a Xile, és politòleg i treballa des de fa 30 anys en projectes de transformació a les administracions i ha estat docent en diverses universitats catalanes i llatinoamericanes. És un apassionat dels sistemes adaptatius complexos aplicats a les organitzacions públiques i privades i, com a desafiament, té la transformació de l'administració burocràtica en una organització intel·ligent. La Carmina, que intervendrà en segon lloc, és de Sabadell i ha treballat en els àmbits de la comunicació d'educació superior i la consultora i de consultoria a Catalunya, Mèxic i Xile, tant en l'àmbit privat com públic. Té un màster en comunicació per la Pompeu Fabra i un altre en educació i noves tecnologies per la UOC. En l'àmbit professional, la MOU genera processos d'aprenentatge que transformin persones i organització. Abans de donar-los la paraula al Marcelo, dir-vos que la sessió s'estructura en una primera intervenció del Marcelo. Deixarem 10 minuts perquè el Marcelo pugui respondre les preguntes i després intervindrà la Carmina i hi haurà un espai per fer reflexions finals. Per fer les preguntes, en aquest Zoom teniu a sota un espai que posa Questions and Answers, Q&A, que és en aquest espai on heu de formular les preguntes. Val? No teniu accés a veu ni a vídeo per tal de facilitar doncs, les comunicacions entre la comunicació i perquè no hi hagi talls d'internet, etc. Per tant, sobretot feu les preguntes a través del Question and Answers. I sense més, li passo la paraula al Marcelo perquè pugui començar. Bon dia a tothom. Marcelo, t'has de connectar al micro. Ara sí. Bon dia, moltes gràcies, Eulàlia, per les teves paraules. En primer lloc, he de dir que tindreu que tenir una mica de paciència amb mi perquè encara no parlo català perfecte. Porto només 2 mesos d'arribar aquí a Catalunya, encara que havia viscut abans. Així que com el Koeman, que ha demanat temps a tots els culers perquè l'equip arribi a ser un equip més fi, jo també el demano a tots vosaltres que tingueu paciència, que d'aquí un parell de mesos ja aniré parlant molt més fluid i més cool el meu català. Bueno, doncs, amb la Carmina, que hem estat vivint, hem fet un viatge així com el d'Ulisses i hem tornat a la nostra Itaca, Catalunya, hem estat a Xile, treballant amb el sector públic xilè i també amb altres serveis públics d'Amèrica Llatina, de països d'Amèrica Llatina i alguns d'aquí de Catalunya i d'Espanya també. Per tant, el que direm ara té que veure amb la nostra experiència, la nostra expertise de treball amb el sector públic, a més, d'allà del coneixement, no?, que tenim. Per altre cantó, atès que tenim només 25-50 minuts, utilitzarem eines metafòriques, no? Encara que parlem d'un marc conceptual, no entrarem a aprofundir què és, diguem, molt dels conceptes, sinó que utilitzarem com
eina de transferència de l'aprenentatge i el coneixement, la metàfora. Doncs, quan parlem d'organitzacions públiques adaptatives en temps disruptiu, la primera qüestió que ens porta al cap, què és això del temps disruptiu? No? Estem vivint ara la disrupció i entenem la disrupció com un moment de transformació, de canvi accelerat. I és cert, és això. I que, sobretot, aquesta acceleració està posant desafiaments molt importants al sector públic, no? Perquè les coses com es venien fent no són les més adients per poder enfrontar els desafiaments econòmics, sanitaris, socials, polítics que tenim endavant, no? Entonces, la primera cosa que aquest temps disruptiu són temps d'acceleració, hi ha una fort catalització de processos que estaven incubats i que no engegaven, però que a partir d'ara em sembla, i sobretot el sector públic, sobrevendrà un canvi important, una transformació important de com fan les coses, com es fan les coses, com es relaciona el sector públic amb el seu entorn, etcètera, etcètera, etcètera. Però també tenim molt present la disrupció en su acepció etimològica. Etimològicament, irruptio vol dir el que penetra, el que entra. Per tant, la disrupció seria el que se'n va, el que abandona, el que renuncia. I el que hem de renunciar des d'aquest punt de vista etimològic és no fugir del temps que ens toca viure per al sector públic, sinó renunciar al paradigma conceptual que ha predominat en el sector públic. El sastre que va dissenyar el traje del model, per vestir el model de l'administració pública, el senyor Max Weber, el traje burocràtic, ja no dona per poder contestar, respondre al desafiament dels temps que tenim, que vivim, perquè la burocràcia no té, el model burocràtic no té la cintura, no té la plasticitat per poder respondre a desafiament complexes, a temps d'incertesa, perquè està pensada des del món mecanicista, des del món fordista, des del món on el context es movia molt poc, doncs on la dinàmica del context era molt bàsica, molt lenta, i per tant les organitzacions, inclòs en el món privat, no havien de canviar tant. Ara, això no serveix. Estem a la Champions League dels serveis públics, o si volem estar en la Champions League dels serveis públics, hem de canviar el disseny, la forma de relacionar-nos amb l'ecosistema, i hem de canviar la forma com treballem. Per tant, el model burocràtic que potser no desapareixerà, o ho tindrem, hi ha accions i activitat al sector públic que continuaran fent des de la perspectiva del model garantista, del model burocràtic. Però hi ha altres que aquest model no dona. Per tant, s'ha de canviar. A nosaltres ens agrada molt la metàfora. I la metàfora, des del punt de vista nostre, és passar de la concepció de l'organització pública com una màquina a passar a veure i comprendre l'organització pública com un ser viu que s'adapta, que canvia en funció dels canvis que es produeixen en el seu propi ecosistema o entorn i que coevoluciona amb aquest entorn. Doncs, què és una organització pública adaptativa?
També utilitzarem la metàfora del llit elàstic aquí. Imagino que tot vosaltres, com jo, m'agrada fer-ho inclús cada dia, han estat a un llit elàstic saltant. No? Suposem que cada un de nosaltres és una organització pública. I quan estem al llit, no, mai podem saltar amb independència de la resta de les persones que estan allí. Suposem que el llit elàstic és un ecosistema, és a dir, l'ecosistema de la vivenda pública, l'ecosistema de l'educació, l'ecosistema de l'economia i empresa. Són totes les capes o els àmbits on el sector públic està. Qualsevol ecosistema d'aquest té actors que interactuen i aquesta interacció condiciona, determina els altres actors. Per tant, cadascú de vosaltres, com a organització pública, estan modelant l'ecosistema i la resta d'actors et modelen a tu. Tu ets part de l'ecosistema i tu lo pots modelar, però l'ecosistema també et modela a tu. Per tant, aquí es produeix una interacció i una autolimitació recíproca entre tots els actors. Lo important d'un ecosistema ben lubricat és que doni senyals, que no generi soroll i que doni senyals perquè tots els actors puguin interactuar lliurement en interacció. Doncs, l'altra metàfora que també ens serveix molt per comprendre què és una organització adaptativa és quan anem en una bicicleta estàtica o quan utilitzem una bicicleta per tracció humana. La bicicleta estàtica és una bicicleta on jo tinc tot programat, on jo fico les hores, minuts, la força que tinc que fer i el resultat lo puc tenir, lo puc saber abans de tot això. Això és una organització típicament mecànica que no interactua amb l'entorn. Què fa, simplement? Li posem un input i abans de fer qualsevol cosa ja coneixem d'una manera important el resultat que tindrem. No obstant, no gens menys, una organització adaptativa, figurativament en una bicicleta amb un ésser humà a dalt, no pot prever tot. Hi ha una mancança de certidumbre, hi ha una variabilitat en l'entorn que fa que la conducció d'aquesta bicicleta, que hi ha passos de zebra, que hi ha vehicles, que hi ha canvis en el tipus de camí, de terra, d'asfalt. Per tant, hi ha una alta variabilitat. En conseqüència, hi ha sempre una conducció que és de correcció, error, desviament, correcció, error, desviament. Doncs una organització adaptativa està constantment interactuant amb altres. Doncs, per què o per a què serveix per una organització pública adaptar-se? En primer lloc, per reduir la incertesa. Avui no és res nou el que diré. Vivim en un món que és difícil de predir el que passarà. No, no tenim la boleta màgica que ens digui què passarà més endavant. Per tant, si l'organització té capacitats adaptatives, hi ha més possibilitats de reduir aquesta incertesa. No reduir-la del tot, perquè a la vegada aquesta incertidumbre, aquesta variabilitat, aquests estats possibles de l'entorn et donen també informació important que et fan fer coses que creen valor per el teu propi entorn. Doncs, reduir la variabilitat de l'entorn i la complexitat de l'entorn es aconsegueix molt millor si l'organització pública té capacitats
adaptativas, que ja farem una referència a elles d'aquí una estona. No? En segon lloc, la segona cosa, o la segona raó per què adaptar-se és per conservar la identitat. No? La identitat és la raó del que fem, el que som com a servei públic. Molt servei públic, el servei públic tenen una bendició i una maldició a la vegada. Maldició que no estan sometres al mercat i, per tant, una empresa que no ven, mor. Els serveis públics podrien estar permanentment. Però això és, clar, aquesta continuïtat en el temps és una bendició. Però moltes vegades, si no creen valor, és una maledicció. Per què tenim serveis públics que no creen valor als ciutadans i ciutadanes? Per tant, un servei adaptatiu que està involucrat, imbrincat amb el seu entorn, que dissenya els seus serveis amb els seus usuaris i usuàries, que avalua el que fa, que avalua els impactes i resultats, ha de canviar amb el temps. De fet, hem tingut l'experiència de conèixer molts serveis públics, Amèrica, Amèrica Llatina, fonamentalment Xile en particular, i aquí a Catalunya, que amb la situació de la pandèmia han fet coses que estaven en la seva identitat però que no havien emergit. Han descobert que podien fer més coses de les que pensaven, perquè com estan tot sempre dominats per la rutina, per el dia a dia, que és com un forat negre que absorbeix tot i no tenen temps per explorar, per veure el que està passant, per veure l'entorn, per veure els seus usuaris, doncs una organització adaptativa sí que ha de fer això. I per tant, té la possibilitat, a partir de l'exploració que fa de l'entorn, de revisar el que fa i reformular la seva identitat. La identitat pot canviar amb el temps, no? Es pot ajornar respecte al requeriment, als desafiaments que tenim com a organització pública de l'entorn. El que no pot ser que una organització continueix en el temps sense crear valor, sense generar serveis que aportin valor als ciutadans. Després, una altra raó del per a què adaptar-se és per conservar l'autonomia. Moltes vegades, en temps molt disruptius, de molta volatilitat, de molta complexitat, de molta incertesa, arrosseguen les organitzacions. L'organització que no està preparada, que no té aquest caire adaptatiu, és molt més víctima d'un entorn variable. Per tant, la forma d'enfrontar un entorn variable és guanyar autonomia. I aquesta autonomia es guanya desenvolupant a dintre del servei públic, a dintre de l'organització pública, molta diversitat, moltes competències que et permeten reconfigurar. Això és important. No és, aquí no es tracta de generar un mur al voltant del servei públic i com un castell feudal i blindar-se de l'entorn perquè aquest entorn turbulent no t'arrossegui. Això, finalment, el mur acabarà a terra i igualment t'arrossegarà. La forma és de la ductilitat, la plasticitat i la fortalesa de l'organització pública està entre més diversa és a dintre, mentre més capacitats té a dintre, més
poder adaptar-se ràpidament a canvis que es produeixen a l'entorn. I un, que, atenció, que aquí no es tracta de controlar. El patró control, comandament, és típicament del model burocràtic, del model fordista. Això ja no serveix per gran part de les intervencions en problemes complexes del servei públic. Això ja no serveix. Doncs la complexitat no es pot controlar, no es pot gestionar, s'ha de navegar. I per això has de tenir un vaixell que et permeti navegar en aigües que a vegades es tornen turbulentes. Doncs, clar, aquí tenim raons de per què una organització ha de ser adaptativa. Ara veurem quines són els atributs d'una organització adaptativa. Nosaltres mirem tot això des de la teoria de la complexitat, de CAS, que és la sigla en anglès, de sistemes adaptatius complexes, que és un nou paradigma per entendre i llegir, és com una nova gramàtica per llegir la realitat que ha nascut en el món de la física, en el món de la química, de la biologia, i que nosaltres l'estem utilitzant per comprendre millor les organitzacions. Que, òbviament, totes les matèries que he mencionat pertanyen al món de lo natural, de l'evolució natural. Les organitzacions pertanyen a l'evolució cultural, però com estan fetes per éssers humans, suposadament, també podem sotmetre-la a la perspectiva, a la mirada dels sistemes complexos. Doncs nosaltres parlem aquí, quan parlem dels atributs i de les propietats de l'adaptabilitat, hem utilitzat la metàfora dels aminoàcids. Perquè els aminoàcids són les propietats essencials de la vida. Per nosaltres, aquests atributs o aminoàcid organitzacional són els atributs d'adaptabilitat essencials d'una organització. Que lo resumim, penseu que nosaltres, amb la Carmina, estem també aquestes reflexions, l'estem portant a un llibre que, bueno, esperem que el 2021 lo puguem tenir. Per tant, aquí ja, quan està el llibre allà nascut, ho podem compartir, ara seran reflexions més bé metafòriques, no? Doncs, quals són aquests 5 aminoàcids que estava relatant ara? El primer de tot és l'anticipació. Una organització pública adaptativa ha de ser capaç d'anticipar, ha de ser una organització proactiva, no una organització reactiva. I jo, per mis 30 i pico d'anys de consultor amb organització pública, la gran majoria de junts, és molt reactiva. És a dir, fan coses una vegada ha passat el fenomen. Doncs com podem anticipar? El primer, una organització adaptativa ha de saber llegir l'entorn, escoltar l'entorn, el seu propi entorn, l'entorn de diguem, els stakeholders on opera el domini de material de on actua, no? De matèria on actua el servei públic, la temàtica, no? Doncs, saber anticipar no vol dir predeir. Els sistemes complexos no són predictibles. Un exemple és el clima, que tenim tècniques de poder predeir, però ja ho diu el Tomàs Molina, de poder predeir 2-3 dies. Lo deia l'altre dia en una contra de la Vanguardia, no? I bueno, això ja està arxiconegut, no? Doncs, si no tenim la boleta màgica per poder veure el futur, el que hem de desenvolupar és capacitats dintre del servei públic per poder operar en escenaris diferents. Poder preparar el servei públic per intervenir en 1, 2, 3, 4, 5 escenaris que podem preveure, no?
Però el més important de tot és saber anticipar, saber escoltar, saber diferenciar les senyals del soroll. Perquè això, guanyar intel·ligència en els serveis públics, i ja el Carla Ramió ho diu molt bé en el seu últim llibre, com creem una governança intel·ligent. No? Precisament el sector públic és intensiu en ús de coneixement, però molt dolent en la pròpia gestió del coneixement. En segon lloc, el segon atribut és l'agilitat. No és precipitació, és la capacitat de canviar d'accions i estratègia ràpidament. Està molt vinculat amb l'anterior. No? Aquest atribut, aquest aminoàcid, estan vinculats, no? Són un tot. Per explicar-los, ho diferenciem. Però, clar, si tinc capacitat d'anticipació, podria ser més àgil, no? Perquè tinc escenaris preparats. Poder canviar de la estratègia A a la estratègia B, del plan A al plan Z, que no vol dir precipitació. I aquí evoco el refranero, aquesta màxima que se l'atribueix a l'emperador Adriano, festina lenti, apressúrate lent. Apressúrate lent. És a dir, preparar-te per fer les coses amb agilitat, però no precipitació. En tercer lloc, l'adequació, que això és la traducció que hem fet de l'anglès de fitness, no? Que és una mena d'ajust, l'ajust que tu tens que fer com a organització, que també està vinculat a l'agilitat, però té un calat més profund, és a dir, com la teva organització en moment de canvis, perquè aquí el que han de fer les organitzacions fonamentalment és que la seva capacitat de canvi sigui almenys igual o més gran que la dinàmica de canvi del seu entorn. Si és més baixa, l'organització va a darrere sempre del que està passant. És una organització arrossegada. Per tant, aquí el que s'espera és que l'organització pública sigui una organització que es pugui reconfigurar amb rapidesa. I aquesta reconfiguració té que veure amb els recursos financers, els recursos tecnològics, els recursos físics i el talent humà que hi ha a l'organització. Per dir-ho d'una forma, és amb rapidesa tenir el Lego, el puzzle institucional, per anar reconfigurant tot aquest component per adaptar-se i guanyar plasticitat per enfrontar un determinat desafiament. I aquí recupero una reflexió d'un article que va aparèixer fa poquet a la premsa, em sembla que era El País, sí, bueno, crec, no recordo, de Yuval Harari, aquest historiador, filòsof israelí, de Homo Sapiens i altres llibres, que deia que les dues capacitats més importants a nivell personal i de les organitzacions per enfrontar el futur era la fortalesa emocional, per un cantó, i en segon lloc, la capacitat adaptativa. I aquí, aquesta fotografia d'un bosc de bambú, lo diu molt bé, perquè hi ha un proverbi zen que diu roure per dintre, plàstic o dúctil per fora, junco per fora. Ja vaig terminant un segon, que junco per fora. Doncs això mateix és el que estem dient aquí amb l'adequació. Fortalesa interior de l'organització, amb totes les capacitats que hem vist abans, i aquesta capacitat de reconfigurar-se ràpidament per enfrontar un nou desafiament. En quart lloc,
l'aprenentatge és força important, dos minutets més. L'aprenentatge té que veure com, l'organització genera intel·ligència col·lectiva i aprèn el que fa. Són organitzacions, les públiques, que tot el que fan es basa en informació, data i, coneixement. Però molt poques vegades aprenem d'això. I aquest aprenentatge organitzacional ha d'anar acompanyat permanentment del desaprenentatge, del com deixem anar les creències i el que sabem fer. Perquè en el món d'avui hem de confiar molt més en el que no sabem i menys en el que sabem. Perquè si només confiem en el que sabem, estarem repetint solucions que potser ja no serveixen per al món canviant en el qual estem vivint. I l'última, que aquí hem incorporat com a títol d'aquesta capacitat d'una organització pública adaptativa, l'antifragilitat, que està inspirada, òbviament, en el llibre, un magnífic llibre de Nassim Taleb, que té el mateix títol, Antifragilitat. Tendem a pensar que l'oposat a la fragilitat de lo robust, certament, i lo resilient. Però lo robust és el que suporta l'impacte, la perturbació de l'entorn, com aquest tardígrado, no? Aquest oso de agua o tardígrado, que resisteix 10 anys sense aigua, és sobretot robust. La resiliència és els cops, les perturbacions que una persona o una organització rep per tornar a l'estat inicial. L'antifragilitat li dona una volta més a tot això. Una organització antifràgil no és la que se blinda des de l'entorn, perquè això és fragilitat pura. Una organització antifràgil és aquella que li obre la finestra a el caos, la entropia, la variabilitat, la informació imprecisa, la complicitat, etc, etc, etc. S'afavoreix de tot això. Òbviament que, clar, hem de saber quanta capacitat té l'organització per obrir la finestra al caos i a la distopia, no? A la entropia, vull dir. Perquè hi ha organitzacions que es podrien paralitzar i altres que es podrien beneficiar. Per tant, l'organització ha d'anar guanyant capacitat del com llegeix l'entorn, com ho incorpora tots aquests elements de l'entorn per afavorir-se. I per què? Perquè, òbviament, que si hi ha canvis tecnològics, si hi ha canvis en la necessitat dels nostres usuaris, si hi ha canvis de coneixement, si emergeixen nous actors, nous grups d'interès que poden crear perturbació a un servei públic, jo no ho solucionaré tancant la finestra i mirant cap a un altre cantó. Això és fragilitat pura. El que he de fer és obrir la finestra, precisament. Clar, i obrir-la de manera tal que jo pugui anar rumiant com incorporo aquesta informació, aquesta perturbació, per transformar-lo en quelcom positiu. Quelcom positiu, no qualsevol cosa, sinó quelcom positiu que té, òbviament, com a resultat final, la creació de valor. Bueno, això fins aquí els deixo i ara trec això, que s'ha de compartir, per veure les preguntes, per contestar, sisplau, endavant. Hi ha alguna pregunta? En el chat hi ha alguna cosa?
Hola, Marcelo. De moment de preguntes no n'hi han. Potser que comencéssim també amb la La intervenció Carmina. de la Carmina i potser millor que les facin al final totes juntes per contrastar entre les dues. Perfecte. Hi ha una persona que vol fer un comentari, però ara li dic que el faci a través del question and answers. D'acord? Però ens esperarem al final de la intervenció. Carmina, quan vulguis. Perfecte. Gràcies. Hola, bon migdia a totes i a tots. A veure, ara poso això. Bé, jo us explicaré, jo entraré en el com. Si bé el Marcelo ens ha parlat del per a què, jo entraré més en el com esdevenir una organització que sigui més adaptativa. Si us fixeu en el titular, diu més adaptativa. Perquè donem per fet que totes les organitzacions són adaptatives per natura, o sigui, igual que ho som les persones. En la teoria de l'evolució això ho veiem. Som adaptatius, ho vulguem o no, tinguem consciència de ser-ho o no tinguem consciència de ser-ho. Llavors, us volem plantejar aquesta manera, aquesta metodologia o ruta de com esdevenir més adaptatius, per tal de, en un primer lloc, la primera fase seria prendre consciència de la necessitat de ser més adaptatiu i després, un cop pres aquesta consciència, és dir, bueno, què podem fer per ser-ho? Què podem fer per sistematitzar aquesta forma de convertir-nos en més flexibles, com ens explicava el Marcelo, per tal de ser més autònoms, per tal de poder conservar més la nostra identitat i per tal de, en definitiva, de poder seguir aportant un valor cada vegada més, de forma més intensa o si més no, d'una manera consistent en el temps, passi el que passi fora. Llavors, després d'aquesta... Una cosa que us volem explicar també, si veieu aquesta planta, això és una protea. I nosaltres, aquesta ruta, li diem protea i nosaltres ens diem protees, perquè protea és una planta que és una de les plantes que té més capacitat d'adaptació de tot el món vegetal. Trobem protees a totes les latituds, a tots els continents, i la gràcia de la protea és que no és idèntica, sinó que respon a un patró, però allà on neix és diferent una protea a Sud-àfrica que una protea al Maresme, per exemple, perquè el que fa és, a partir d'un patró, s'expressa d'una forma determinada en funció de les singularitats del terreny, de la humitat, dels nutrients que té la terra, etc. etc. Llavors, amb aquesta lògica de patró i d'expressió de patró, doncs anirem desenvolupant aquest com, aquesta part que jo us explicaré. En primer lloc, també com feia referència a la primera part al Marcelo, es tracta de fer un canvi cultural, com, bueno, com a tot, en el que té a veure amb l'organització. Però aquí la proposta és com passem d'un paradigma mecanicista on en aquest paradigma nosaltres érem capaços d'identificar un problema i aquest problema, com que era un problema, podríem dir simple, li podíem trobar una solució. Si tenim una màquina, trobem el cargol que no funciona, substituïm el cargol que no funciona i la màquina continua funcionant sense cap problema. Què passa en un paradigma que és molt més complex? Doncs que en aquest paradigma de la complexitat, respecte al mecanicista, aquest problema-solució es queda curt. Llavors, la nostra proposta és aquest binomi problema-solució, nosaltres plantegem el binomi d'incertesa, estem en un entorn incert, com que no podem donar solucions concretes a determinats desafiaments complexos, el que fem és abordar-los a través de patrons. Un patró que té, o sigui, que té unes característiques, no? Aquest model de la complexitat és, aquí veiem la comparativa, en el paradigma mecanicista podem aconseguir més precisió. En conseqüència, podem aconseguir una repetició més exacta. O sigui, les solucions es poden replicar sense gaires matisos i poden funcionar, perquè estem parlant de problemes més senzills.
Què passa? Aquest paradigma té un nivell d'adaptabilitat que és més baix, perquè si el problema en canvia, la solució ja no serveix, perquè estem parlant d'una alta precisió i una alta capacitat de repetició. En el paradigma de la complexitat, que això és un tema molt cultural, hem d'aprendre a perdre una mica de precisió, una mica de capacitat de replicar de manera exacta i créixer en termes d'adaptabilitat. Si veiem aquesta imatge que ens remet al canvi climàtic, si pensem en el canvi climàtic sota el paradigma de la complexitat, doncs què passa? Que té moltes variables diferents que són les que conformen aquesta complexitat. Llavors, aquestes variables tan diverses fan que jo no pugui buscar un problema, que jo no pugui buscar una solució única per un gran problema, sinó que hagi d'abordar... Perquè quan canvia una variable, com ens explicava també el Martí amb la metàfora del llit elàstic, doncs quan canvia una variable, en canvia la resta de l'ecosistema. Llavors, el que hem de... O sigui, una via d'abordatge és, com explicava, aquesta via d'intentar identificar patrons per tal de modular-los, aquests patrons, i per tal d'aprofitar també aquests patrons que emergeixen, sobretot en contextos de canvi molt fort, com és ara, aquest moment de disrupció que estem patint, que estem vivint amb aquesta crisi sanitària. Llavors, quins serien punts de partida per l'adaptabilitat organitzacional? Doncs podem entrar a aquesta sistemàtica a través de voler resoldre un desafiament determinat, voler abordar allò nou que emergeix, com això que està passant, la crisi on estem immersos ara, o tenir la consciència de voler entrenar aquesta capacitat, és a dir, a partir d'una voluntat d'aprendre, que podem entrar de forma més reactiva perquè una situació determinada ens obliga i volem entrenar un nou paradigma per abordar una complexitat, o podem decidir com a organització, com a grup humà, entrenar i sistematitzar a través de l'aprenentatge de quina forma això ho podem anar integrant a la nostra organització i que acabi esdevenint una forma de fer que ja ni ens adonem que l'estem fent d'aquesta manera perquè ja formi part del nostre caràcter organitzacional. Llavors, abans d'entrar en el que és la ruta Protea, us vull explicar tres conceptes clau que s'aniran repetint. El primer és el concepte de patró, que l'hem anat fent servir en gran part del que portem de presentació. I, o sigui, per explicar amb una mica més de precisió el concepte, doncs, entenem com a patró una pauta, un model de trets i relacions que es repeteixen però que no són idèntics, que s'expressen de formes diferents, com dèiem, la protea, en funció d'aquesta planta, en funció de les condicions ambientals que té, doncs agafa uns colors, la flor és més gran, és més petita, té una morfologia una mica diferent que respon a aquest model, a aquest patró, però no és idèntica una de l'altra. I aquest patró, aquests patrons, determinen la manera de fer de les organitzacions. Llavors, aquests patrons els podem dividir entre patrons que són tradicionals, patrons que l'organització arrossega d'una forma estructural, i podem també identificar els que són emergents. Ara, amb la crisi, doncs, estan emergint tota una sèrie de patrons que sovint són molt interessants, com, per exemple, estem treballant sota aquesta metodologia amb un servei públic a Xile i hem identificat que hi ha un patró emergent que estan sorgint uns lideratges habilitants, que és una manera de fer nova. I això està sorgint d'una forma espontània. O, per exemple, s'estan donant més la relació de confiança i més llibertat als grups i als equips de treball perquè s'autogestionin. Llavors, aquests són patrons que emergeixen, que surten, i el que hem d'intentar fer és capturar aquesta emergència que ens aporta una nova mirada i que contribueix a aquest paradigma que té més a veure amb l'abordatge més de la complexitat. És com capturem aquests nous patrons i com els integrem a l'organització perquè un cop
passi la crisi, no s'esvaeixin aquests patrons. Després també parlem molt d'emergència, que emergència del verb emergir, no tant el que es vincula amb una urgència, sinó el que té a veure amb aquest sorgiment, com us explicava ara amb el concepte de patró, el sorgiment d'un nou conjunt de patrons. I de quina forma aquests patrons, ja, potser hi haurà patrons que no ens interessen, però com aquests patrons que estan emergint de forma espontània els podem capturar i sistematitzar. I per últim, el concepte de la fractalitat, que això també ve del món de la ciència. Ens agrada molt aquest concepte perquè un fractal és una expressió d'un patró. La natura està plena de fractals. Un bròcoli és un fractal. Si ens fixem en les flors que té el bròcoli, veiem que totes segueixen un patró, totes segueixen una pauta, un model. Però si ens hi fixem, no són idèntiques. Cadascuna té una singularitat pròpia. Potser una és una mica un verb més fosc, més intens, una té com unes subramificacions. Llavors, hi ha una, en aquesta expressió del patró, hi ha una possibilitat d'expressió de la singularitat d'una flor o d'un equip de treball o d'un departament determinat. Llavors, entrant en aquestes fases, això que nosaltres anomenem la ruta protea, la proposta de treball de com sistematitzar això, nosaltres ho dividim en tres passes, en tres grans moments de reflexió. El primer és el què passa, no? Entendre què està passant. Entendre amb una mirada oberta quins són els patrons que estan emergint i quins són els patrons tradicionals que potser estan aturant determinades emergències que poden ser positives. Llavors, en aquesta primera fase del que passa, del que es tracta, sobretot, és d'observar aquests patrons. Per tal de passar aquesta fase blava, què trio fer? Perquè un cop he fet una anàlisi, he fet una diagnosi, llavors puc prendre decisions i puc dir, mira, aquest àmbit és el que m'interessa i vull treballar amb aquests patrons emergents i vull aquests patrons emergents fer un disseny d'aquests patrons per tal de potenciar-los i per tal d'intencionar la creació d'altres patrons nous en funció de lo que és important i rellevant per l'organització, per l'usuari, el que atén l'organització, etc. És el moment de prendre decisions per, en una tercera instància o fase, passar a l'acció, passar al fèmur, passar ja a posar les mans a la massa. Llavors, aquest fèmur té a veure amb la implementació i té molt a veure això amb les lògiques també de la innovació, de la prova-error. Provem a fer-ho, a veure com funciona, a veure si el pastís surt com volem que surti i si és així, doncs provem de com això, aquest pastís, l'escalem, el fem gran, a través de, sobretot, ara ho explicarem amb més detall, de replicar, d'explicar històries, no? A través del que seria l'storytelling, aquesta tècnica que ara és, que s'ha fet servir sempre, però que aquí pren especial rellevància. Llavors, en primer lloc, la fase del què passa. De què es tracta? Doncs d'identificar patrons. Aquí estem, podem dir que tenim ara un patró, que podríem dir així, que estem en un moment d'usuari o de professional coronial, no? Que hem inventat aquest nom. Doncs aquest coronial està regit per tota una sèrie de patrons que poden ser patrons que estan regits per la por. Llavors, aquests patrons es manifesten d'unes determinades maneres. Llavors, el que hem de mirar és, a nivell intern, a nosaltres com a organització, què està passant. Imaginem ara, s'ha hagut d'instaurar el teletreball, una mica marxes forçades, no? D'una manera com potser en un inici bastant precipitada. Doncs, si agaféssim l'exemple del teletreball, doncs, quins patrons interns, o sigui, com estem adoptant aquest teletreball cap a dintre de l'organització, com aquest teletreball està afectant
o està afavorint, en algun cas, els nostres usuaris, quins són els patrons dels nostres usuaris, com s'expressa aquesta por, com s'expressa aquesta búsqueda de la seguretat, ara, tan necessària. Llavors, és de quina forma identifiquem tot això que està passant, o bé a dintre, o bé al nostre ecosistema. I aquí és moment també d'identificar quins dilemes sorgeixen. Si tornem a l'exemple del teletreball, és evident que una nova forma de treballar genera nous dilemes. El dilema de què passa quan, o sigui, ja no estem a l'oficina, no estem al despatx. Doncs què passa si hem de treballar a casa? Quines són les condicions diferents entre una persona, doncs, que viu sola, o una persona que comparteix amb un nucli familiar, doncs, que li requereix una alta demanda? Llavors, aquests dilemes de com gestionem tot això i com intentem no desfavorir a determinades persones són dilemes que ens hem d'anar plantejant tenint en compte que en la complexitat sempre haurem d'abordar dilemes. Que els dilemes no és una... O sigui, la invitació és a no viure els dilemes com a problemes, sinó com a veure noves bifurcacions que es generen a partir d'intentar abordar aquests desafiaments complexes. Llavors, si sistematitzem en subpasses aquesta primera part, doncs aquí el que diria més, l'objectiu d'aquesta primera fase és observar patrons. I observar patrons interns i patrons que podem dividir en dos àmbits. Un patró àncora o un patró ala. Un patró àncora és aquell que hauríem de desaprendre, que és allò que moltes vegades a les organitzacions, sí, això sempre s'ha fet així i no som capaços de pensar més enllà que potser hi ha una manera més útil de fer-ho. Doncs és, d'alguna forma, identificar allò que no ens serveix en un nou escenari i penjar-nos, apalancar-nos d'allò que sí ens serveix per tal de potenciar-ho, que serien aquests patrons interns anomenats ales, aquells que ens deixen volar i ens deixen créixer i ens deixen avançar i evolucionar. Després, identificar aquests patrons de l'entorn, de l'ecosistema, perquè recordem que estem en aquest llit elàstic i el que faci el del costat afectarà el nostre moviment, i pensant en un entorn on hi ha uns usuaris als que hem d'atendre i hem de seguir donant un servei que probablement s'ha hagut de modificar per unes condicions diferents a partir d'una situació crítica. Llavors haurem de reflexionar sobre els dilemes que sorgeixen amb aquest nou context i finalment haurem de pensar en la nostra identitat. La nostra identitat com un fet és a dir, com un fet que ens defineix, que defineix qui som, però com un fet que no és inamovible, sinó repensar la nostra identitat amb un concepte més extès, més expandit. És a dir, jo sóc això, però dintre del que sóc, no, potser és no confondre el que sóc amb el que faig. És a dir, amb el que sóc puc fer coses diferents a les que he vingut fer, a les que he vingut fent de manera històrica. Llavors, aquesta identitat és com un moment de reflexionar profundament sobre ella, perquè de vegades el fer, o sigui, un històric de fer, ens tapa, o sigui, no ens deixa veure noves maneres de fer les coses que puguin contribuir a reforçar la nostra identitat i el nostre propòsit. Després, passem a la següent, al què trio fer, a la fase del què trio fer, i aquí ho expliquem amb una metàfora de la natura. O sigui, amb aquest trio fer el que estem és ja, es tracta de prendre decisions i definir un àmbit on volem dissenyar, redissenyar, prioritzar patrons que ens permetin fer una transformació dintre de la nostra organització. Com s'articulen aquests patrons? La manera d'articular un patró, que és un concepte
com més de model, és a través de regles senzilles. Què ens permetran aquestes regles senzilles? Capacitat d'autogestió, entesa com aquesta fractalitat. Jo tinc un model i aquest model, aquest patró, s'expressa d'una manera determinada en cadascuna de les àrees geogràfiques, territorials, en cadascun dels departaments. Llavors, partim de la definició d'unes regles senzilles, o sigui, no partim de definir un protocol amb molt nivell de precisió i molt nivell i amb una expectativa d'una alta replicabilitat, com vèiem en el paradigma mecanicista, sinó aquí el que fem és definim unes regles senzilles, treballem amb la lògica de la confiança i de l'autogestió. Llavors, aquestes regles senzilles s'expressaran a partir de la singularitat de cadascun dels equips, deixant espai a l'autonomia i la llibertat de cadascun dels equips. Llavors, si això ho mirem en el cel, aquesta metàfora dels ocells quan estan fent la migració de cantons més freds a cantons més càlids, veiem, si observem el cel, veiem aquestes bandades d'ocells que són una preciositat. I llavors pensem, ostres, com és que es mouen d'aquesta manera tan interessant, que sembla que hi ha una coreografia perfectament definida darrere, on tenen un coreògraf que els està dient a cada moment el que han de fer, doncs no hi ha un coreògraf que ha marcat un protocol. El que hi ha són unes regles senzilles, que en aquest cas serien aquestes, els ocells, els més propers, o sigui, en aquesta bandada, els que tendeixen a allunyar-se, perdó, o sigui, els que tendeixen a xocar s'allunyen una mica, perquè l'equidistància entre ells no és sempre idèntica. Hi ha la tendència que els més propers s'allunyen una mica per no col·lisionar, els més allunyats s'apropen per no dispersar-se i per no perdre's de la bandada, tots alineen la seva direcció, encara que aquesta direcció vagi agafant rumbs diferents, però com que tots van alineats, aquest rumb és el que ens forma, el que ens dona aquestes formes tan capritxoses i tan maques. I tots tendeixen a igualar la seva velocitat, perquè si no es dispersarien. Llavors, aquestes quatre regles senzilles fan una expressió en cada bandada d'ocells que dona un espectacle, podríem dir, estètic, des de la nostra perspectiva, diferent i singular. Llavors, si això, agafem un exemple de... Imaginem que hem identificat un patró, que és que amb la crisi hi ha una tendència més forta a compartir coneixement. Perquè, bueno, en aquesta... O sigui, de forma espontània, s'han generat unes comunitats de pràctiques de com fer les coses, de com aplicar les mesures sanitàries, els protocols, etcètera, etcètera. I entorn d'això està emergint un patró més intens de compartir coneixement. I llavors estem, imaginem que estem com a organització, aplicant aquesta sistematització d'aquests patrons, i llavors el que fem és generar unes regles senzilles perquè aquestes comunitats de pràctiques puguin operar amb autonomia, però d'una forma coherent, o sigui, amb una harmonia i amb una coherència. Llavors, unes regles senzilles d'aquest exemple podrien ser comunitats de pràctiques on tots ensenyem i aprenem. O sigui, allà tots som alumnes i profes, que opera sota la transparència, on s'explica tot el procés, s'aporten les dades que es poden, evidentment, aportar, s'enfoca en allò que és útil, hi ha dinàmiques de col·laboració i aquesta cinquena regla senzilla és que del judici, o sigui, convidem a transformar el judici en curiositat. De vegades, quan algú ens explica una manera de fer que és molt diferent a la nostra, tendim al judici, tendim a dir, ui, no, deixa'm, que jo sempre ho he fet d'aquesta manera i no vull entrar en una cosa nova i segur que algú té que això no està bé. Doncs aquí és com seria convidant aquesta comunitat a transformar aquest judici, aquesta crítica, en curiositat. Intentar genuïnament entendre l'altre, què estan fent els altres, per tal d'aplicar-ho i per tal d'establir un procés d'aprenentatge continu.
Llavors, aquesta segona fase, en què es concreta, les passes concretes, és, el primer objectiu és dissenyar patrons, crear aquests patrons. Primer era diagnosticar-los, observar-los. Ara el que vull és intencionar-los. Llavors, en primer lloc, m'he de fer la pregunta de quins són els àmbits que vull prioritzar, quins són els àmbits més greus, més crítics, on vull posar l'energia i el focus. Després, és a partir d'aquests patrons que hem identificat, doncs, quins potenciem i dissenyem per tal d'afavorir l'àmbit que he prioritzat o la problemàtica que he prioritzat. Llavors, hem de fer una feina de desactivació perquè per potenciar els emergents interessants no es desactivaran automàticament els patrons tradicionals que no m'estan aportant res, aquests patrons àncora. Llavors, és també fer l'esforç en què hem de desactivar o desaprendre, que és allò del passat que s'ha fet així i que ha generat una manera de fer en les estructures i en les persones, de quina manera això ho comencem a desmuntar. I la part final, i que és la més important, és quines regles senzilles definim perquè es pugui donar en aquesta creació, en aquest disseny de nous patrons, aquesta autogestió i aquesta fractalitat en les diferents unitats, grups humans, on vulgui jo replicar aquesta nova manera de fer. I, en últim lloc, està el fer-ho, no? El ficar-nos a la cuina, l'experimentació. Que aquesta experimentació l'entenem com hi ha, podríem dir que entreguem unes regles senzilles, que podria ser una recepta, però que una recepta que, no, que tenim llibertat per agafar uns ingredients que puguin ser substitutoris. Si jo soc d'una determinada zona on hi ha una determinada varietat de tomàquet, faré servir aquella varietat de tomàquet. O si allà hi ha un fruit sec determinat, doncs faré servir aquell fruit sec i no el que, o sigui, no necessàriament el mateix que diu a la recepta, sinó el que jo tinc a la mà i el que és també una expressió de la meva singularitat i del meu territori. Llavors, aquest posar-se amb les mans a la massa, aquest provar, que com deia, podria estar com molt, molt lligat a les lògiques d'innovació, és aquesta implementació amb lògiques d'aprendre, de provar i aprendre ràpid. De provar a baixa escala d'allò que hem provat, perdó, vaig a donar una miqueta d'aigua, allò que hem provat, aprendre dels errors, d'allò que no ha funcionat, per tal de empaquetar una història, de poder explicar una història i que aquestes històries siguin les que ens donguin la replicabilitat del patró, per tal de poder escalar-lo, replicar-lo, amb aquesta lògica del bròcoli, de la fractalitat, i aprendre per tal d'assolir, d'abordar aquella problemàtica complexa, aquell desafiament, i també amb una segona derivada, que és anar integrant aquest procés d'abordar d'una manera diferent les organitzacions per tal de que esdevinguin més adaptatives. És a dir, és començar amb una sèrie d'identificació de patrons i pensar en aquesta lògica de patrons per tal d'anar integrant aquest abordatge i aquesta manera de fer com una forma de convertir-nos en organitzacions que aprenen de forma... O sigui, que l'aprenentatge seria com l'ànima i el que ens dona vitalitat i l'energia, no? per continuar avançant i continuar aportant valor als nostres usuaris. Doncs bé, això és el que us volíem explicar i jo crec que ara sí que podem obrir el torn de preguntes i respostes. Aquí veig que hi ha... I bueno, preguntes que tinguin a veure o bé amb la part aquesta segona, que jo he explicat més del com, o bé la part inicial que ha explicat el Marcelo, que té més a veure amb el per a què, amb la filosofia més última de tot això. Si us sembla, Carmina, us les trasllado jo. Hi ha una pregunta
val? Perquè està dirigida al Marcelo, però també està vinculada a la teva exposició. Molt bé. Carolina Coromines ens pregunta, parlava que el Marcelo parlava de la fortalesa emocional de l'organització, però al final les organitzacions les conformem persones. I no sé si aquest és el sentiment, si aquest sentiment és compartit, però en un temps rècord estem intentant absorbir tota aquesta teoria que és fantàstica, però de vegades a nivell emocional i fins i tot físic això acaba passant factura perquè ens veiem forçades i forçats a adaptar-nos al dia a dia personal i professional. Entenc que aquesta qüestió va lligada amb els patrons que comenta la Carmina. Vosaltres mateixos. Estic interioritzant. La podeu llegir perfectament en el question and answers, que com més llargueta va més bé. Molt bé, Carolina. Jo crec que el que planteges... Aviam. O sigui, jo entenc que la fortalesa emocional és una condició més que un patró. O sigui, és una condició que el que ens pot ajudar és a abordar aquests nous patrons emergents d'una forma probablement més proactiva i més enfocada a una solució. El que passa, o sigui, el que tu comentes, clarament, jo crec que és un fet que estem vivint tots d'una manera o altra, perquè ara, bueno, és com en aquesta complexitat ens hem d'adaptar, però hem d'atendre a tot, hem de seguir donant resultats. Llavors, de quina forma, jo crec que també a través d'aquesta lògica de les organitzacions adaptatives, generem sistemàtiques que tot això no ens posin tant al límit, perquè, clar, la fortalesa emocional sempre té un límit. Llavors, de quina manera també aquests patrons ens poden servir per tenir un abordatge que ens alliberi emocionalment, no? Això sempre hi ha una part que és pròpia de cadascú, però com des de l'organització s'estableixen com maneres que puguin, o sigui, que puguin en primer lloc integrar aquests dilemes com una cosa molt més natural, els dilemes que van emergint, i que en definitiva que ens alliberin aquesta càrrega emocional tan forta que tot això està generant. Sí, jo tenia la càmera tancada i el micròfon i vaig estar contestant durant un minut. Bueno, perdó, però d'on recupero això? No, deies, la Carolina diu una cosa que és molt certa, que les organitzacions no són una altra cosa que les persones que estan dintre de l'organització. Però quan parlem d'aquesta fortalesa, té que veure amb la identitat. Perquè tu dius, Carolina, allí ens veiem arrossegat a adaptar-lo. Això no és adaptació. No, l'adaptació és una capacitat que tu adquireixes com a organització o com a persona dintre d'una organització i que això facilita la transformació permanent. Per tant, si estàs arrossegada, bueno, moltes organitzacions que viuen en la immediatesa i l'urgència, això no és adaptació, és arrossegament, definitivament. Ara, clar, òbviament que hi ha persones que toleren millor el canvi permanent que altres. Per tant, dintre d'una organització i una organització pública hauran dominis on haurà més canvi permanent i altres que haurà més estabilitat. Per tant, jo crec que cadascú podrà triar, no? Triar on vol estar en funció de la seva pròpia identitat personal. Ara, hi ha una altra cosa també que és important, que hi ha una pregunta de lideratge després, no? Quan ja, per enfrontar tot aquest procés de transformació, on el canvi es transforma en una dinàmica constant dintre de l'organització, aquest canvi no pot venir només des de dalt, no és top-down. Si és top-down, és un canvi
que arrossega normalment a la gent. El canvi ha de ser necessàriament una organització adaptativa, i la Carmina ho deia molt clarament, a través d'estructures d'autoorganització. La LUC, en su llibre de la reinvenció de les organitzacions, dona molt d'exemples d'estructures autoorganitzades, no? En el sector públic té tota una cultura d'estructures verticals que ho fan molt difícil, però no impossible, perquè hem de recordar una cosa, que el model burocràtic no és una revelació divina que va rebre Max Weber, ni tampoc és un producte de la naturalesa. No és una veritat immanent, és un constructe humà i, per tant, es pot canviar. La gent creu que això, l'Estat, s'ha estructurat a partir d'aquest patró i que avui aquest patró, aquest sastre, ha utilitzat un teixit que grinyola amb la realitat. Doncs com canviem això? Hem de tenir un traje molt més adaptatiu. Per tant, la capacitat de canvi s'introdueix en l'organització en forma molt més autèntica quan ve de processos bottom-up, de baix cap a dalt, i la gent es sent creadora de les solucions. Quan tu no t'apropies de les solucions, tot és arrossegament. Tot és reacció, tot ve des de fora. Per tant, clar, ahir no t'estàs adaptant, t'estan forçant a assumir un paper, un rol, una tasca diferent a la que fas actualment. Mira. Bé, com dèiem, també hi ha, com deies, Marcelo, hi ha una pregunta que referia al lideratge, que em sembla que una mica ja l'has incorporat la resposta. Però mira, m'agradaria afegir una cosa allí, Eulàlia, si em permets, sí, sí. La pregunta de l'espectador anònimo. Bueno, si es anónimo, no le preguntan quién es. Exactamente. Bueno, espectador anónimo. Espectador anónimo. Aquel tema del... obviamente requiere un liderazgo. Mira, ya en las organizaciones todas, privadas, públicas, sociales, ya dos tipos de liderazgo. El liderazgo ejecutivo, operacional, que es un liderazgo que da instrucción, delega. I que normalment són quan hi ha processos molt ben definits, processos fabrils, per no fer un cas, i el que fa, el que utilitza aquest lideratge, ho fa per controlar que les coses ocorreixen. Això, en una fàbrica de Toyota, és extraordinari. I allà està el Six Sigma i altres metodologies i eines de planificació que serveixen molt. Però avui els problemes que presenta l'administració pública, i la nostra, la catalana especialment, són problemes complexos. Per tant, agafar les metodologies del lideratge executiu operacional no serveixen de res. El que es necessita aquí, espectador anònim, és lideratge adaptatiu. El lideratge adaptatiu és un lideratge que genera espais, habilita, és habilitador, perquè és un lideratge que no porta solucions, sinó que construeixen els espais per co-crear conjuntament amb els stakeholders interns o externs o tots dos combinats solucions. Perquè enfronten desafiaments que són adaptatius. Desafiaments que tenen la característica que no sapiguem molt bé què passa i tampoc sabem com solucionar-lo. En el lideratge operacional, el que deia la Carmina, una pieza s'averia, bueno, sapiguem quina és la pieza i l'agafem, aquesta peça, i la canviem i ja està. Però al front de problemes adaptatius, problemes complexos, vull dir, no, un lideratge vertical, un lideratge controlador, no serveix. El que serveix és empoderar a la gent, generar processos d'aprenentatge, generar creativitat i involucrar la gent que s'apropi de les solucions. D'acord, Marcelo. La següent pregunta seria, o un comentari, no? Diu, creu que la clau és allò del Joan Sàrries, perdó,
És allò de saber obrir la finestra per deixar entrar el caos i l'entropia en l'angle òptim. Moltes vegades o s'obre massa o massa poc. Carmina, tu? Endavant. Que... És un comentari, també, si no, en tot cas, perquè es pugui ser escoltat per tothom. Sí, absolutament. Mira, aquí tenir la capacitat d'elegir l'organització és clau. Per això, d'un que ve de fora, no ho pots fer, això. Doncs, si tu coneixes la teva organització, saps quan pots obrir la finestra per deixar entrar aquest vent que pot transformar-se en tormenta o pot transformar-se en una brisa que revitalitza l'organització. Però per això tens que conèixer... Clar, aquí no hi ha una recepta, no hi ha una pastilla a la farmàcia per anar comprant, i hi ha la drogueria, un fras d'un tònic que t'ajudarà a comprendre. No, això és sentit comú i molta intuïció i coneixement profund de lo que és l'organització i les persones que estan dintre de l'organització. Vale, seguint. La Maria Rauzo demana referències per mirar exemples o casos de storytelling. Jo penso que estaria bé això, si es pogués respondre pel xat, perquè així podem anar avançant en preguntes, perquè n'hi ha bastantes més i, si no, no tindrem temps. Super breu, aquesta pregunta. D'acord, doncs endavant. Mira, aquest llibre és molt, molt interessant i en una frase et diria que l'storytelling és passar del concepte... És posar ànima als processos, moltes vegades, i explicar una història no tant des de la perspectiva dels processos, sinó posant-li ànima i vinculant-lo amb allò emocional que ens toca als humans. Però et recomano aquest llibre, ara ho escric, si vols, per aquí. D'acord. Nosaltres afegim que des de l'Escola d'Administració Pública hem fet formació sobre storytelling també amb el Víctor Gay, que és un expert en el tema, i podran trobar també informació al web de l'escola. D'acord? Després, una altra persona que s'ha identificat amb el DNI diu que gràcies per la presentació i que en aquest temps de Covid que estem vivint, la seva pregunta és com les institucions públiques poden tenir cura de totes aquelles persones que estan treballant des de casa, perquè treballen des de casa perquè és necessari i obligatori per raons de pandèmia, i com es té cura també de les persones que treballen en serveis essencials. És a dir, quin seguiment hi hauria d'haver perquè a nivell emocional les persones no ens sentim abandonades? Carmina? És molt complicada aquesta pregunta. És molt complicada. Bueno, mira, jo crec que pot ajudar. Hi ha conceptes que poden ajudar. Per exemple, l'autogestió, que parlàvem. Fer equips que siguin nuclis on es pugui tenir més cura l'un de l'altre. O sigui, aquesta fractalitat, el lideratge adaptatiu, també, perquè no és tant el delegar i el control i l'execució, sinó que és un lideratge molt més que podria tenir un caire molt més humà i molt més habilitant, i això es podria com també manifestar amb un acompanyament emocional més proper i més que contingui a les persones, sobretot persones que estan en una situació com de cara al públic, aguantant una tensió a diari que és molt complicada, això de suportar en el temps. Jo crec que no hi ha cap fórmula màgica, però sí que hi ha mesures que poden ajudar a modular això i a pal·liar-ho, i que algunes això pot tenir a veure més amb aquesta autogestió, en sentir-se que formes part d'un equip que té unes singularitats, que es respecta i que és un nucli més petit que té més capacitat de cuidar-se perquè està més proper. I la creació de comunitat de pràctiques informals que permeten, avui les tecnologies permeten treballar deslocalitzadament, i per tant, si hi ha grups de comunitat de pràctiques informals, però en temes de la feina, hi ha un autocuidado entre iguals, no? Això és important. I ho torno a dir, en les organitzacions verticals, quan una peça, perquè ahí són peces, en les organitzacions verticals,
s'allunya, aquesta peça es podria sentir abandonada. Però en organitzacions autoorganitzades, pensen que autoorganització és un concepte germà d'autopoiesis, que s'utilitza en biologia per definir els processos d'autoregulació a la biologia. Autopoiesis comparteix raïl com poesia i té que veure la autocreació, creativitat. Per tant, mentre més autogestió hi ha, més creació hi ha i més involucrament creatiu té la gent. Per tant, el que sigui present a una organització ja no és tan important. L'important és que tu et sentis involucrat en la identitat de l'organització a través d'aquests grups autogestionats. Ahí, perquè et dona aquesta la pertenença, no? Aquest rol de, o funció de pertanyer a una organització. D'acord. Després la Sara Oró ens diu pel Marcelo, aminoàcid 3, adequació? Exactament, no sé si vol preguntar, després fa que cal reconfigurar molts processos i recursos per fer-ho tot més plegat, més senzill, no? Com deies el Marcelo, amb temes d'organitzacions verticals o molt més col·laboratives horitzontal, no? I que ens frenen molt tots els temes relacionats amb la contractació, perquè són, a l'administració són molt rígids i lents. I et felicita especialment pel català, que és admirable i que li ha resultat molt interessant, i moltes gràcies. Sí, mira, gràcies per les felicitacions, però encara tinc un desafiament allí important de millorar-lo. Tinc que llegir més en català. Això, perquè, clar, el meu català és de carrer. És amb el digui-digui i carrer, no? No l'he estudiat profundament mai. Sí. Bueno, Sara, aquí, òbviament, sempre hi haurà processos burocràtics dintre les organitzacions, però pensa que el principi de legalitat és bàsic en l'organització garantista, i això no és una empresa de servei públic, però sí que tampoc, mira, tota la nova administració pública i el gerenciament al sector públic, és a dir, introduir criteris del management privat, s'ha experimentat de tot, i coses han resultat i coses no. Però el sector públic és molt ampli, doncs hi ha processos que continuaran sent molt burocràtics i altres que no. Però aquests que són encara burocràtics, per exemple, la licitació, la contratació pública, la selecció de personal, s'ha d'agilitzar absolutament. Allí hi ha una mancança d'ajornament en el tema de les competències. Clar, si volem jugar a la Champions League de les administracions públiques, hem de canviar el disseny organitzacional, perquè digitalitzar amb els dissenys que tenim ara és potser fer més ràpid l'equivocat. I necessitem, per un altre cantó, desenvolupar altres competències en el servei públic. Per tant, tots els processos de selecció, de reclutament, d'avaluació de desempeny, tot s'haurà de canviar, doncs, i fer-los més àgil, però sempre amb la cura de que estem treballant al sector públic. Per tant, s'ha de garantir la probitat, s'ha de garantir la integritat i la legalitat de tot el que es fa, no? Perquè estem treballant amb els recursos de tots. No és com una empresa. Què més? Seguim amb la Pili Vendrell, que fa un fil de preguntes. D'acord, comença felicitant-vos per la xerrada, perquè els que treballen en l'àmbit de la natura i per la natura ha estat molt interessant i estimulant, sobretot també les slides que heu presentat. Després diu que el traje administratiu de l'administració ambiental va rebentar fa 10 anys i se n'ha intentat de construir un de diferent per fer front a l'emergència ambiental que hi ha. Passar a ser una agència. Diu, ha costat molt per molts motius polítics administratius de la pròpia administració, però li agradaria que ara que l'han de dotar de contingut i de manera de funcionar es puguin inspirar amb els models que heu presentat. I en tercer lloc ens diu que en els moments de canvis o transició afloren moltes contradiccions. Diu que l'escola amb aquests cursos trencadors, les oposicions que s'estan fent,
estan completament obsoletes en relació a les titulacions actuals o a les competències professionals a desenvolupar. I finalment ens diu quin espai hi ha a les organitzacions que funcionen en mode d'arrossegament per la creativitat, l'autogestió, el lideratge horitzontal i que com es pot fer. I, perdó, la cinquena és que s'ha colat una pregunta al mig, és qui de l'administració ajuda o acompanya en els canvis? Carmina, vas tu o jo? Agafo, sí. Són les dues últimes, les preguntes, en definitiva. Sí. Agafo algun concepte dels que ha comentat la Pili. Gràcies, Pili. Que la natura ens inspira moltíssim per tot això. N'està ple, n'hauríem d'aprendre des de la natura. Les organitzacions haurien d'aprendre moltíssim de la natura. Llavors, potser el concepte de traje és un concepte que hauríem de canviar, perquè un traje no et deixa créixer. Els nens ens hem d'anar a canviar de roba a mesura que es van fent grans, perquè si no la roba seria una camisa de forces. Llavors, potser aquest concepte del traje administratiu, de quina forma doncs, fem un traje que pugui créixer amb l'administració, amb el servei, amb l'agència. O potser, no sé, de quina forma fem un traje que sigui elàstic i que pugui adaptar-se també. Llavors, el que comentes de les contradiccions, jo crec que les contradiccions i els dilemes, que ens agrada dir-ho així, els dilemes ens fan créixer, perquè són les preguntes difícils que ens fan prendre decisions que són les que ens fan evolucionar i avançar. I són aquests dilemes que d'alguna manera o altra fan que les organitzacions es facin grans, en el sentit de gran, de més sàvies, no? A partir d'afrontar aquestes preguntes difícils. I no sé què més de l'última part, sí, de com l'administració pot ajudar o acompanyar els canvis. Jo crec que això, evidentment, hi ha un aspecte que és molt més macro, que no controlem, però hi ha un aspecte que és més micro, que sí que aquí sí que us convidem a exercir això, que és allò que un pot fer en el seu metre quadrat, perquè sempre tenim un àmbit d'actuació en el nostre, podríem anomenar-ho metre quadrat, on sí que podem fer coses. Llavors, la suma, mentre esperem que hi hagi un canvi més estructural, la suma de canvis autogestionats des dels nostres àmbits d'influència, la suma d'aquests metres quadrats, també poden empènyer a un canvi estructural. I, si més no, a anar generant comunitats que siguin més adaptatives i més acordes, més en sintonia amb l'ecosistema i amb l'entorn. Us passo una pregunta que va saltant com si fos l'última, però fa estona que hi és. L'Helena d'Acció Social ens diu, bon dia, gràcies per la presentació. Diu, quan parlem de patrons, parlem de patrons relacionals, de com fer les coses, de com ens relacionem amb nosaltres mateixes i amb les persones de l'organització, la manera de fer? El patró és un model, no? Tota organització té patrons, no? Patrons de lideratge, patrons de treball en equip, patró de comunicació, patró d'execució de projectes, perquè s'estructura, té una estructura cultural, no es refereix només a lo relacional. Òbviament que lo relacional, que és com treballa la gent dintre d'una organització, també obedeix a un patró. I aquest patró s'instal·la, no solament treballant d'una organització per fer canvis transformacionals, la primera qüestió és identificar els patrons. Perquè si no, et quedes en els símptomes. Sí. I mai arribes a la raïl, que és la que fa que una organització es comporti d'una determinada forma. Per tant, per poder portar una organització pública cap a un procés de transformació, sigui de l'abast que sigui, és a dir, jo soc molt amic, com la deia la Carmina ara, del metro quadrat, no? De fer-lo en petit. The small is beautiful, no? De fer-lo allí en jocs petits. I a partir d'allí anar creixent, no? Perquè així empoderes els grups.
però hem treballat amb aquesta organització desactivant els patrons tradicionals a partir d'identificar patrons emergents. Per exemple, amb la pandèmia, moltes organitzacions públiques amb les quals hem treballat, que tenien patrons molt de lideratge, d'estil de lideratge molt vertical, de cop i volta, la pròpia realitat, això de la pandèmia ha sigut com un accelerador de partícules. Va emergir un lideratge més habilitador, més horitzontal, més d'empoderar la gent. Bueno, doncs agafem aquest patró, com s'ha instal·lat, i lo comencem a instal·lar en diferents grups dintre de l'organització. Però això nosaltres hem acompanyat a equips. No és que ho fem nosaltres. No som els jardiners que agafem la planteta i l'anem posant. Identifiquem quin tipus de jardí, quin jardí vols tu construir dintre de l'organització. Tu tries les plantes. Veiem quines plantes són les més adients. Bueno, i a partir d'allí, tu has de fer-ho. Perquè si no, no hi ha apropiació, no hi ha adopció. Quan ve des de fora. I nosaltres hem treballat més de 40, 45, 50 cursets de servei públic en processos d'innovació. I hem vist com s'ha invertit molt de diners, molt de recursos i molt de temps de persones per fer innovació que no acaba en res. Acaba en res perquè el dia a dia, la immediatez és tan gran que és com un forat negre que l'absorbeix tot, absolutament tot. Doncs es requereix molta voluntat política, es requereix, sobretot, arribar a resultats importants i que la gent s'empodere. O sigui, aquells que es volen crear, com el que preguntava Pilar, de qual és l'espai? Bueno, l'espai és el que decidim trobar, però on hi ha la gent que vol generar un canvi. I a partir d'això, veure de quina vas, quins patrons s'han de desactivar, quins patrons s'han de cultivar, i a partir d'allí els equips interns continuen fent això. Primer és d'identificació i a partir d'allí la creació. Molt bé, doncs per acabar, perquè ja estem fora de temps, però com queden dues qüestions, els hi donarem pas. Començo amb la Berta Martí, que fa un comentari, diu: la pell és forçosament adaptable i crec que hauríem d'integrar en el nostre ADN personal i organitzatiu la resiliència, i que ha trobat molt interessant les ponències. I per acabar, la Núria Vallejo sí que ens fa una pregunta, diu: moltes gràcies per la presentació, diu: està clar que estem vivint un canvi, sobretot amb l'era digital. El canvi és positiu, però no tothom ho veu. I diu: com enfocar l'equip, que l'era telemàtica pot ser bona per tothom? Com canviar el xip de treballar per horari a treballar per objectius? I si teniu algunes tècniques? I això requereix una altra conferència, però si podeu fer una resposta breu, us ho agrairem. Sí, molt, molt breu des de la meva part. Oblidar-se de la digitalització com a objectiu i fer la digitalització, posar-la en la seva dimensió, eina. Eina. I l'objectiu és crear valor. Això, en la mesura que la gent se connecta amb una narrativa potent, que generem un servei més inclusiu, un servei que crea valor per la societat, un servei que es modernitza. La digitalització va per sota. Però, clar, quan posem la digitalització com a meta, això genera molta por, perquè genera el no sé, el no puc i el no vull. I desactivar tot això és superdifícil. Tècniques, les hi ha, Núria Vallejo. Si per e-mail podríem continuar parlant i dir-vos. L'Anna finalment diu que ha estat molt interessant, que gràcies als organitzadors i als ponents. Bueno, des de l'escola, donar-vos les gràcies, Carmina i Marcelo, perquè realment ha sigut interessant i pensem que, doncs, estem en uns moments de canvis i aquestes reflexions, doncs, ens ajuden a pair una mica a la situació en la que estem i a tenir altres mirades, no?, de com veure-ho i analitzar-ho.
Recordar als assistents que la sessió ha sigut gravada, per tant, la posarem a disposició al web de l'escola i que també les presentacions les hi podrem enviar, les presentacions que heu fet que ens les han demanades. Doncs, repeteixo, moltes gràcies i donarem per acabada la sessió, eh? I salutacions a tothom. Gràcies, Eulàlia. Fins aviat. A totes i tots. Ens veiem aviat. Fins ara.